La xarxa neix de la necessitat de compartir, de la necessitat de fer equip, de la necessitat de crear vincles i sobretot de la necessitat de fer un camí en comú, enriquidor i de compartir. Llavors, a la xarxa cuidadora el que fem és, ens trobem tots les persones que som cuidadors i compartim experiències, inquietuds, pors, que això és molt bo, sobretot perquè compartim pors i al compartir la por, l'angoixa es rebaixa, perquè dius, ostres, però si a ell li passa el mateix, potser no ho estic fent tan malament, no? Sobretot compartim eines, perquè els nostres familiars necessiten que nosaltres els atenguem, però nosaltres necessitem aquesta formació, no? Fem cafès terapèutics que en diem, que és que quedem el primer dijous de cada mes, els cuidadors, i és un espai per nosaltres. Doncs des de la xarxa fem un crit perquè hi vingueu, participeu, truqueu a la Fundació i no us perdeu una trobada més a la xarxa cuidadora.